Primera jornada de vaga, l'assistència primària pública i concertada que a les comarques de Tarragona ha començat de bon matí amb els líders sindicals concentrats a primera hora davant l'edifici de serveis de l'Institut Català de la Salut de Tarragona. Els metges denuncien una sobrecàrrega assistencial que es fa insostenible. Què demanem? Bàsicament millorar les nostres condicions laborals, la sobrecàrrega que tenim, la manca de suplències, el maltracte sistemàtic per part de l'administració que no ens permet fer una formació adequada i el menyspreu que ens tenen a nosaltres, per exemple, en el tema de quan s'han fet les signatures de conveni, en què ens posen pitjors condicions laborals que la resta de treballadors. Que hem arribat ja a una situació que no queda més remei que fer això. Mai és bo ni pel sistema ni pels propis professionals el tindre que arribar en aquesta situació. Però, degut a les circumstàncies i ja allargar-se totes les nostres demandes i aquesta situació tant de precarietat com d'agobio a nivell laboral, perquè la sobrecàrrega de treball ha sigut excessiva. Al Camp de Tarragona la vaga afecta la majoria de CAPs i consultoris locals de l'Institut Català de la Salut i centres sociosanitaris de GIPS. En aquest centre d'atenció primària de Tarragona Ciutat, la sala d'espera estava buida aquest matí. En un dia normal estaria plena a vessar. Avui s'han suspès bona part de les visites concertades. Aquí han treballat dos dels quatre metges de família. La resta d'usuaris han hagut de reprogramar la visita mentre les consultes d'infermeria sí que han funcionat amb normalitat. M'han dit que estan de huelga i que no visita. I, bueno, hasta que no sé, la huelga no surtis ni com ells volen, pues jo que sé que no haurà visites. M'han donat visita pel divendres que ve, però que bueno, que no ho saben. Ja era hora. Sí, m'ha afectat perquè tot, qualsevol cosa que demanis, 6 mesos, 7 mesos. Si tens algo perillós, et pots enterrar. Si no haguessin robat res, tindríem un metge a les portes de casa i cada dia, quan sortís, em diria, qui fa mal vostè, això d'aquí, anem a fer la radiografia. Sí, avui tenia visita per a l'infermera i no sabia si venia o no, però li vaig a provar. Però diu que l'infermera, ells no em feien de vaga. No tenia ni informació ni nada. Canvié la visita, però resulta que no me l'han canviado. Y hoy al trabajar mañana tenía la duda de si al trabajar no podía venir y resulta que sí, puedo venir por la mañana, me da tiempo, pero no me daban información, decían que no sabían. A la concertada, seguiment de la vaga també als centres de primària, hospitals i sociosanitaris de la xarxa Santa Tecla, on els professionals denuncien que no se'ls té en compte en les negociacions i que, malgrat representar el 20% de l'atenció primària, tenen adscrits fins a 2.000 pacients per metge front als 1.400 de la pública. Les consultes estan plenes, l'accessibilitat és complicada, és difícil, perquè n'hi ha molta gent i costa poder arribar al metge de capçalera quan el seu seria poder arribar en un màxim de 2-3 dies i hi ha vegades que s'ha d'esperar una setmana per arribar. I això genera doncs, moltes més visites urgents i moltes més incidències durant el dia a dia i que fan que ens hàgim de portar a treballar a casa. A les zones rurals de l'Alt Camp i la Conca de Barberà, les visites dels consultoris locals s'han desviat als CAPs de referència de Valls, Vila-rodona, Montblanc i l'Espluga. A tot Catalunya, més de 5.700 metges de primària de la salut pública i gairebé 10.000 de la sanitat concertada han estat cridats a la vaga per la falta de recursos que han provocat les retallades dels últims anys.